Estic a Perpinyà, la Catalunya Nord en territori francès. S'ha parlat català tota la vida històricament i fins a fa no res era d'ús habitual. Actualment l'ús social del català es redueix al 10% de la població. Parla vostè català? Pas du tout, monsieur. Parla vostè català? Je comprends un peu. Parla català? No. Hi ha algunes botigues que posa aquí també parlem català. Hola, bon dia. Així parleu català? Non, pas du tout. Ici, c'est pas la Catalunya. Però no l'entén? Entén el català? No. Hi ha molts elements a la ciutat que ens indiquen que efectivament és una regió catalanoparlant, com per exemple els cartells estan tots traduïts al francès i al català. Es pot respirar la catalanitat des de certs llocs, no? Hi ha moltes quatribarrades també, per exemple, hi ha la biblioteca catalana, hi ha la cafeteria catalana. En canvi, la realitat és que quan tires a parlar amb la gent, ningú es contesta en català. Parleu català normalment? No molt bé, però sí. Sí, jo parlo català des de que tinc 3 anys. Sí, a casa parlo una mica català, sí. I com heu après català? A l'escola, quan era petit. Els meus pares parlen un poc, però no parlen tot el dia de català. I perquè ho he estudiat fins al dia d'avui. La situació actual és, podríem dir, positiva perquè hi ha molts alumnes, per exemple, que estudien català a nivell de primària. Els perdem a poc. La vida social tampoc no incita a parlar català. Però el parles fora al carrer o només a l'institut? Només a l'institut, però també quan vaig a visitar els meus avis que parlen català. És normal sentir el català al carrer? És raro. Jo en el meu poble són els vells que parlen català. El català al Rosselló s'ha perdut un poc entre els joves perquè els avis sí parlen un poc, però al carrer no s'escolta molt. Del meu entorn no tinc gaire persones que parlen català. Aquí no, però al viatge al poble de Vallespí, on hi ha més vells, parlen més català i quasiment només català. Amb qui parles català? Els vells del poble, amb els meus pares i els meus avis, bé amb alguns amics que tinc de Catalunya Sud. Continuareu parlant català i reivindicant la llengua? Reivindicar potser no, però continuaré a parlar. Sí, jo també. Penso que és important de parlar català. Sí, m'agrada molt. Jo sóc de la colla gegantera d'Elna, doncs sí, m'encanten els gegants, aquesta tradició. A Perpinyà el català s'ha perdut de molt de temps. A part, al barri Sant Jaume, on hi ha la comunitat gitana que ha guardat la llengua. Parla català, no? Sí, parlo català. Des de quan? Depuis sempre. Molta gent es diu catalana, encara que no parlin català. El territori català va començar aquí, no perdeu al nord.